Fa temps que ens trobem en situacions molt semblants en els municipis i no sé com, però crec que alguna cosa hauríem. Mira, veiem bona part dels professionals desencantats amb la feina que fan amb els joves. Pensen que el que fan és com si no valia res. I jo no sé com ho podem fer perquè vegin que això no és així, que la seva tasca realment és molt important. És veritat, i saps que és el millor? Que pel que la gent ens explica, pel que parlem amb ells, es veu que les coses es fan bé, els casos s'obtenen bons resultats. Fixa't que és curiós, davant les situacions més complexes amb els joves, el que més utilitzen, el que utilitzen majoritàriament, és el diàleg. I és igual que sigui un educador, un mestre, un dinamitzador juvenil o fins i tot un policia. Quasi sempre intenten arreglar les coses parlant. I a més, els funciona. És totalment cert, però jo no sé per què, quan analitzem les intervencions que fan i busquem una sortida en algun cas complex o més problemàtic, ràpidament el que els surt és una resposta sancionadora. Mira, per mi és com si passéssim directament al pla B i ens oblidem el que sí que ens funciona en el dia a dia, que és el diàleg. De fer és formar un grup de treball, poder parlar de tot això i d'analitzar-ho una mica. El que caldria és tenir un espai per veure com es treballen les situacions conflictives amb els adolescents, com les estan abordant, quines eines estan fent servir. Mira, això estaria bé. Podríem fer un grup per compartir experiències de resolució de conflictes amb els adolescents. Ja seria una bona manera també per recollir una mica els casos que porten, les històries, que no tenen per què ser històries excepcionals, eh? Històries en les que trobarem tots els ingredients d'una bona intervenció, tota l'essència d'una bona intervenció. Sí, no, això és molt seriós. Penso que han de ser històries que no tenen per què ser excepcionals, això és important. Històries que no sempre els donen el valor que es mereixen, però són històries que ens poden permetre reflexionar sobre quina és la pràctica i fer visible la força del diàleg amb els adolescents. Mira, ja sé com li direm en aquest grup. Com li direm? Cerca. Cerca? Compartim experiències de resolució de conflictes amb adolescents. No està malament, no? A més té com un significat una mica simbòlic, no? És cercar, de buscar, d'investigar. És próximo, cercano... Sí, me parece muy bien. Jo li veig molt de futur. I a més, penso que l'hem de lligar amb la feina que vam fer l'any passat. I hem de partir de la base del grup de la GRAM que vam estar treballant conjuntament. Però jo crec que l'hem d'obrir a més gent. Sí. Crec que hi han de poder participar qualsevol professional d'aquests municipis amb els que estem treballant també ara i els que vindran, i que ens puguin explicar quines són les intervencions en les que han prioritzat el diàleg per damunt de la sanció. I podríem dir-li històries del dia a dia, què et sembla? Sí, identificar les eines que es fan servir. I l'efecte que té en la responsabilització dels joves i els canvis que pot provocar en la seva conducta, això l'hem d'estudiar. Històries del dia a dia. Sí, bueno, aviam si ens n'expliquen forces, no? A veure si s'animen. Jo crec que sí, eh? Vinga. Som-hi.